la seva edició al Port de València i además està fent d'esquenes a tots els barris que són com la Rosa, el Cabanyal, el Nazaret, i està fent tot d'esquenes. I bueno, està invertint molts diners dels valencians, aleshores que nosaltres també paguem en aquest port. I a nosaltres, què ens ve? Ah, sí, d'inversió real. Se va tot cap a València, tot cap al port de València, que no tenim tampoc dret. O sigui, han sigut 30 milions en aquesta nau. On estan els 30 milions que s'anaven a invertir, que anava a donar vida a tot això? O 20 milions que s'anaven al passeig marítim del port de Sagunt, que s'anava a fer un nou passeig. On estan? Són 50 milions d'euros. I després, és que cap euro cap al port marítim, quan se va tot els diners, és que ja està bé, no? És que el nostre enemic, jo crec que un poquet és la mentalitat esta de la Rita, no? I per ahir jo crec que hem de lluitar perquè els diners també vinguin així, perquè el port este siga nostre i podem gaudir d'ell. Jo el que volia comentar és que al marge de consideracions tècniques, el que heu fet m'ha semblat interessantíssim, perquè és una proposta concreta sobre una situació absolutament desastrosa d'infraestructures i tal, totalment oposada a què és la vida social i ciutadana, i me pareix una proposta molt interessant com a punt de partida. És a dir, i en aquest sentit m'alegra molt que Compromís aposta per propostes de treball concretes, sense demagògies. Anem a treballar, anem a fer i anem a proposar. I jo, la veritat, que no m'esperava un projecte de base, clar, evidentment, després, però ja és un projecte de base per a treballar concret i per a millorar el port de Sagunt i fer-lo donar més qualitat de vida a tots els seus ciutadans. Així que només toca que donar-vos l'enhorabona. Jo, en la línia dels meus companys que han parlat anteriorment, jo també vull felicitar-vos. Jo també estic en Compromís, però crec que aquests projectes són interessants. I són interessants per a debatre i per a buscar solucions. Perquè una cosa que està clara, estem lluitant des de fa molts anys, estem lluitant per la recuperació de la gerència, per la recuperació de l'Alfort, per la recuperació de la nau, etc. Però jo crec que hem oblidat que el port de Sagunt tota la vida ha estat connectat en la platja, en el port. I resulta que en uns anys hem trobat que tenim ahí un mur, tu baixes per la 9 d'octubre i de col i volta dius, i ara què fem? Ara on anem? I s'ha creat ahí un cul de sac, o com diuen els arquitectes, que ens impedeix continuar. Però per què? Per què? Hem de recuperar tot això. Hem de recuperar la continuació, hem de recuperar la gerència i tot això per descomptat. Però això, l'avinguda ha d'acabar en la mar, ha d'acabar en la punta del pantalán, per dir-ho d'alguna manera, no? I això s'ha d'aprofitar per a recuperar també el barri de la Marina. La connexió del port de Sagunt en la mar, com ha sigut tota la vida, ha de continuar. I això és un projecte que ens pot permetre això. I com han dit els companys, és un projecte per a debatre. N'hi ha molts. Hauríem en el seu moment, donarem entrada a tota la participació perquè la gent opine i diga el que vol i què vol per al port de Sagunt i per a la platja i per al port industrial en aquesta proposta terciària. Res més, gràcies. Gràcies a tots. Voleu parlar ara vosaltres, no? Jo. Disculpeu, hi ha una última... En concret, en els descampalls de Menera, quines serien les instal·lacions que se podrien ubicar allí? Quan se solventara el tema de la propietat d'aquell terreny. La propietat de moment és privada, però l'ús és públic. La propietat és complicada. És complicada. Nosaltres hem cregut
convenient a l'hora de fer la proposta de zonificació inicial, estem debatent, no? Introduir una zona que hem anomenat plaça i parc en correspondència en la zona de Menera. Este espai tindria que integrar-se d'alguna manera, però sobretot perquè, com comentava el company del públic, el barri de la Marina necessita respirar. El barri de la Marina ara mateix està circundat per grans vies i l'eixida natural que poguera ser la gerència està discutint-se. El que seria la parcel·la de Menera també està en discussió, però el lògic és que intentem apostar per l'ús públic i d'ahir que proposem la zona de plaça i de parc. Més encara tenim al costat la nau, perquè la nau ja és nostra, no? Si tenim... No és nostra. Tampoc. Hem gastat els diners en ella i no és nostra. Està la nostra mà lluitar per recuperar-ho, no? I d'ahir que proposem aquest tipus de coses. Jo crec que ha acabat, si esteu d'acord. Sí. Bé, moltes gràcies per la vostra assistència. La veritat que estem en campanya electoral, però hem volgut fer un acte sobre política concreta, sobre actuacions concretes, que a més vos he de dir que no és una improvisació, això no és un tema que se'ns hagi ocorregut fa un mes. Nosaltres aquest tema el portem treballant fa moltíssims anys que ja estiguérem plantejant una sèrie de propostes quan se va, d'alguna manera, traure a informació pública l'ampliació del port, de la segona Darsa. En aquest moment, Teresa i jo estiguem visitant el port de Castelló, estiguem també veient altres situacions en altres ports i farem al·legacions. Jo crec que va ser l'únic grup polític que va fer al·legacions que ja anaven en aquest sentit, i que nosaltres hem continuat plantejant, perquè la nostra intenció és, des de la participació ciutadana, arribar a una situació a una solució de consens que siga en definitiva la que assumisca la nostra ciutat i la que d'alguna manera se porte a l'autoritat portuària. Perquè si hi ha una cosa ben certa i que d'alguna manera és la mare de tots els problemes, és que no tenim capacitat de decisió sobre la nostra pròpia ciutat en un aspecte tan important com és el port. Si hi ha algun element que definís la nostra ciutat des del punt de vista econòmic, i que sempre ha sigut així, no fa 100 anys i fa 2.500 anys, ja la nostra riquesa venia precisament pel nostre port. I ha sigut així al llarg de tota la història. I crec que hi ha hagut una bona integració del que ha sigut, podríem dir, el hinterland de la ciutat, del territori i el seu port. I per això ha de ser per a nosaltres especialment rellevant que el port estiga integrat dins de la ciutat, que és el que s'està fent en tots els ports. Evidentment, nosaltres anem a continuar treballant en la mateixa línia i anem a intentar, com ja crec que hem aconseguit en part, que no sols els grups polítics, sinó també sindicats, associacions, és a dir, les persones. Per això diem un port per a les persones, perquè un port no se pot fer d'esquenes a les persones. És important, en el sentit que aquesta proposta, tal com està, modificada amb les aportacions de tot, la portem avant per a evitar, Lluís, des de les olors, que tots coneixem, que són el resultat simplement de la degradació, Lluís, és el resultat que no hi ha ningun tipus de preocupació. Ahir ens han instal·lat una sèrie d'usos que en aquests moments estan bastant desordenats i el port, en compte de convertir-se en un actiu de la ciutat, s'ha convertit en part en un problema. Ara, el port, a banda d'aquesta qüestió d'ordenació, que és importantíssima per a les persones, és una activitat comercial molt potent, molt potent. I és tan potent que si no activem el port, els nostres polígons industrials no van a poder desenvolupar-se de la manera que ho podrien fer. Sabem que estem en un punt, en un eix de comunicacions que ens situen
des del punt de vista estratègic com una zona immillorable, però al mateix temps estem observant com no hi ha un desenvolupament industrial, fins i tot algunes empreses tenen problemes de continuïtat i això situa la nostra ciutat, veritat, en un índex de desocupació elevadíssims, que són incompatibles precisament amb el fet de ser una ciutat industrial i ser a més una ciutat portuària. Per què el port no està tenint el desenvolupament que hauria de tindre? Perquè no té les connexions ferroviàries adequades, entre altres motius. Per això nosaltres també des de fa temps hem format part, hem impulsat una xarxa que es diu Fermet per a impulsar el corredor mediterrani. Els ports, si no tenen una bona connexió ferroviària, no funcionen, no tenen la capacitat, veritat, d'intermodalitat que es permet desenvolupar tota la capacitat de producció industrial. En aquest sentit, estem treballant de valent per aconseguir, i ja hem donat un primer pas, que el corredor mediterrani siga una prioritat per a Europa. Però ens trobem amb aquest concepte, vaig a dir mesetari, no sé com ho podríem definir, centralista de l'Estat, en què a pesar que la Unió Europea considera que el corredor mediterrani és el prioritari, en canvi, les autoritats espanyoles estan intentant vendre que hi ha un altre corredor, que és el central, que és igualment prioritari. Les coses no són així. Les coses no poden ser així. Perquè si no hi ha una postura conjunta de l'estat espanyol apostant per aquell corredor, que realment és el prioritari perquè concentra l'activitat econòmica, correm el risc de perdre una part molt important de les subvencions que són absolutament necessàries per a construir el corredor mediterrani. I les autoritats espanyoles actuals, del Partit Popular, i sobretot amb la seva ministra de Foment, estan distorsionant el que havia sigut ja un èxit per a nosaltres, que havia sigut aconseguir que el corredor mediterrani realment fos la inversió prioritària per part de la Unió Europea. I també en això nosaltres anem a treballar, ara que tindrem un eurodiputat, de la mateixa manera que Baldo des de Madrid ens està ajudant en tot allò que afecta la nostra ciutat, des de la gerència al Teatre Romà o a qualsevol altra de les nostres problemàtiques. Tenim un interlocutor directe que permet que les preocupacions, els problemes de la gent arriben directament a les institucions. De la mateixa manera tenim a tindre ara un eurodiputat, amb tota seguretat, a partir del diumenge, que va ser també un interlocutor de tots els valencians a Brussel·les. Això és molt important i en aquest sentit és molt important que convenceu la gent que vagi a votar. Ja sabeu, i m'imagino que teniu la mateixa experiència que jo, este matí mateix en l'institut, un company, yo no voy a votar, esto es perder el tiempo, estas elecciones para qué sirven, todos los partidos son iguales. Jo crec que el que us estic dient ho diu molta gent, no? Aquestes eleccions són importantíssimes perquè molt del que se decidís, molt del que ens afecta a nosaltres com a ciutadans se decideix a Europa. I no sols per això, que ja és important, sinó també perquè són unes bones eleccions per a demostrar que som una força consolidada i que dins d'un any anem a girar este país com si fos un calcetí. Per això és molt important que vosaltres convenceu els vostres veïns, els vostres amics, familiars, que el diumenge tenen un deure, que no anar a votar no és cap solució, que no anar a votar és fer-li el joc al sistema, és fer-li el joc als partits, que ja estan ben contents de ser el bipartidisme que ens ha portat a aquesta situació de ruïna. Per tant, jo ja li passo la paraula a Baldo i vos torno a demanar que feu campanya fins a les 12 de la nit i demà també ho podeu fer dissimuladament. Moltes gràcies. Bé, bona nit. Una vegada més estic així assegut i la veritat és que sempre que vinc així em trobo com a casa. Pel tracte que rep, per les fotos que em fan i després em fan arribar. I la veritat és que tinc més fotos d'assegut que de sueca i ho dic de veritat. Ho dic de veritat. Bé, avui tanquem una campanya, jo la tanque assegut i estic, la veritat, arrendit. Estic arrendit perquè
no semblava una campanya, és que portem ja molts anys militant, ho sabem, esta no pareixia una campanya d'europees, ha semblat realment una campanya de municipals. Mai, mai, mai de la vida, i vos ho dic, que m'he patejat el país de nord a sud, he estat en moltíssims llocs, mai havia vist a la nostra gent tan enxufar, tan il·lusionar, amb tantes ganes com en aquestes eleccions. I realment jo crec que Compromís ha fet allò que havia de fer, i era donar-li la dimensió, la importància que tenen aquestes eleccions. No és de vegades penseu que allò que aprovem al Parlament espanyol, allò que debatim, entre un 70 i un 80% o són transposicions de directives europees o venen directament inspirades en directives europees, totes les lleis que aprovem allí. No és de vegades tota la llau de decrets lleis, tota aquesta manera de governar que hem tingut els 2 últims anys i mig, que ha vingut inspirada justament per unes institucions, per una institució que té aquest nom tan, en fi, no sé, allò que diuen la troika, pareix que siga rus, però mos en dona per salar. La troika mos n'ha donat per a salar perquè en definitiva ha sigut que ha inspirat aquesta política que després ha aplicat Mariano Rajoy i el seu govern. Pensem, fa 2 setmanes hi havia un dinar, així els valencians m'anem de paella, l'altre dia se n'anaven de paella a la Moncloa unes persones en traje i en corbata, i un que sempre porta una corbata roja i que té un nom ja sospitós, perquè ja en direu un banquer que li diguen Botín, ja, si més no, ja el nom és sospitós. El senyor Botín, d'alguna manera, li deia en declaracions abans d'entrar, dient, no venim a demanar res, estem contents, estem molt contents de la política que ha fet. Què més li anaven a demanar? I com ell, tots els que l'acompanyaven, és a dir, tots aquells de l'IBEX 35, en definitiva, per a ells no ha passat la crisi, perquè la crisi, en definitiva, ens l'han traspassada a nosaltres. I, bueno, ja ho hem vist, no cal parlar-ne, no cal parlar ni de reformes laborals, ni de pensions, ni de retalls en sanitat, ni copagaments, en definitiva, tota aquesta política que ha vingut inspirada per allò que en diem la troika, que en definitiva està composada per els menys, diríem, seria la menys democràtica de les institucions europees. I s'ha sigut l'Europa que hem tingut, i s'ha sigut l'Europa que ens ha inspirat i que ens ha donat passalar en els últims anys. I per això és important que canviem aquesta Europa. És important que passem d'aquesta Europa antipàtica, d'aquesta Europa poc solidària, d'aquesta Europa egoista que només pensa en els interessos financers, que passem a una Europa, com diu Jordi Sebastià, a una Europa de les persones. Igual que s'ha parlat avui així del port de les persones. Jo sempre que vinc així assegut, la veritat és que me'n vaig content perquè a vegades algú pensa que Compromís són només els que són capaços de protestar i a vegades de la no actuació allà se quedarà la samarreta o el pot aquell de Coca-Cola. Darrere sempre n'hi ha una reivindicació social, sempre n'hi ha una reivindicació justa. Però Compromís són també capaços de fer propostes i acabar una campanya electoral no parlant del machisme, del masclisme del senyor Cañete, sinó acabar una campanya electoral en segon, parlant d'una proposta d'integrar el port en la ciutat, la veritat és que em sembla una idea magnífica, excel·lent. I he de felicitar d'una manera encoratjadora al col·lectiu de Sagunt perquè realment teniu allò que en diem els valencians, teniu molt de trellat. Teniu molt de trellat perquè teniu propostes. I no estem parlant de i tu lo hiciste peor, i tu la herencia recibida, i les mujeres, i en definitiva no estem parlant d'això. Estem parlant d'una proposta per a les persones.
I això és el que ens caracteritza, això és el que ens ha de caracteritzar d'ara en endavant. Perquè queda un any. I este diumenge comença el camí del canvi també en este país i en esta ciutat. I la gent de Compromís són gent que ens estimem el país, que ens estimem els nostres pobles, i per això fem propostes com les d'avui. Estar en Europa és importantíssim, és molt important. Penseu que, per exemple, en les dues actuacions, en una de les dues actuacions que es van fer en el port, en una en 600 milions i l'altra en 257, en la de 257, el 70% d'aquesta actuació eren fons europeus. Per això és important estar allà a Europa, on es couen aquestes coses, on es podem informar de projectes per als nostres pobles i per a les nostres ciutats, on podem saber on anar a buscar i tindre un interlocutor. L'altre dia en Corbera, l'alcalde de Corbera, de Compromís, deia: tindrem Europa despenjant el telèfon. Tindrem Europa despenjant el telèfon. Això és important. Penseu que Jordi i Sebastià, la coalició Compromís Primavera Europea, som l'única coalició que serem capaços de posar un valencià com a cap de llista. El primer valencià com a cap de llista. Jo crec que és un fet històric. És un fet històric que enviem el primer valencià com a cap de llista allà. I a més, un valencià que ve de baix. Un valencià que s'ha curtit en els ajuntaments. Jo sempre dic que és importantíssim que els polítics passem pels ajuntaments. Importantíssim. Els ajuntaments és una escola de formació de polític de primera magnitud, perquè acabes coneguent els problemes, acabes coneguent com es gestionen els pressupostos, acabes coneguent el funcionament de l'administració. I no és igual aparèixer del no-res i opinar de lo diví i de lo humà que anar de baix per a dalt sabent com es fan cada cosa, sabent el que costa de fer cada cosa. Jo, quan he sigut alcalde, o quan he sigut regidor, després, quan he tingut que dir alguna cosa, l'he dita amb molta prudència, perquè sé el que valen les coses i sé que, en definitiva, les coses no es fan del no-res. Quan es diu alguna cosa és important saber. I Jordi Sebastià ha sigut regidor i ha sigut alcalde d'un poble important del nostre país, amb vora 40.000 habitants, i per tant sap ja de quin és el funcionament, sap ja quins són els problemes que es viuen en un poble. I per això portem a Europa, en definitiva, una altra manera de fer política. En definitiva, posar en el centre de la nostra acció, posar a les persones. I això és important. Cal canviar aquesta Europa antipàtica, antisocial, per a una Europa social. Cal recobrar aquesta Europa, l'Europa que ens han portat, l'Europa que estan dirigint els grans bancs alemanys, en definitiva, les grans multinacionals. Cal canviar aquesta Europa, perquè si no la canviem, no la recuperarem mai. I per això és important anar a votar el diumenge. Jo he llegit avui una entrevista que feia El País als tres primers candidats de la coalició Primavera Europea, el nostre Jordi Sebastià, Flore Marsellesi i Àngela Labordeta. I m'ha agradat especialment una frase que ha dit Àngela Labordeta, perquè jo crec que és important que la repetim avui, demà i després demà. Àngela Labordeta diu: hem de passar de la indiferència al compromís. Ara, votar és la rebel·lia. Votar és la rebel·lia. Quedar-se en casa és el conformisme. La rebel·lia, l'autènticament rebel, l'autènticament impactant, l'autènticament que pot arribar a canviar alguna cosa a Europa és anar a votar, no quedar-nos en casa. Per tant, jo ensume a la crida que ha fet Quico que en definitiva hem d'anar a votar este diumenge. Hem d'aconseguir que els xicons joves s'alcen
i que vagin a votar. Jo m'encarregaré dels meus filles, de les tres. M'encarregaré. Hem d'aconseguir que els amics, us ho he dit a les meves filles, feu que els vostres amics aneu a votar, perquè és molt important. Ens estem jugant un model d'Europa que ens afectarà, vulguem o no, ens afectarà a tots, ens afectarà a les nostres butxaques i ens afectarà als drets, perquè fa 2 setmanes, després de la reforma laboral que ens han fet i que no cal estendre'ns més, la Troika i la Comissió Europea encara deia que íbamos por el buen camino, pero que había que hacer nuevas reformas. És a dir, nuevas reformas és apretar una miqueta més, apretar hasta on. Per tant, jo vos vull deixar aquest missatge. El missatge de que este diumenge és importantíssim que anem a votar. I és importantíssim que estrenem. Jo vaig estar a Carcaixent i els 4 que van parlar allí, van parlar d'una paraula cadascú. I jo crec que dir-les aquestes 4 paraules que vam gastar l'altre dia en Carcaixent, dir-les així en Sagunt, és un lloc excel·lent per dir-les i per cloure aquesta campanya electoral. Parlarem d'il·lusió. Jo mai havia vist la il·lusió de la gent de Compromís en una campanya europea. De la il·lusió que tenim per canviar les coses. De la il·lusió perquè s'acabe una època negra a aquest país i també, si pot ser també, a Europa. Parlàvem del treball. Es pot tindre molta il·lusió, però cal treballar tots els dies. I treballar en una altra paraula molt valenciana, trellat. Treballar en trellat. Treballar pensant en a qui estem servint, per a qui treballem, per a qui hem de ser útils, per als nostres. I l'última paraula, que és la que em va tocar a mi, que era la d'estrenar. Estrenar, els que tenim una certa edat, dèiem, jo no sé, al meu poble dèiem allò de per Tots Sants, qui no estrena no té mans, no sé si també ho diu per així, i recordeu que per Tots Sants estrenàvem la roba d'abric i per Pasqua estrenàvem les rebequetes, els primers pantalons vaquers o aquelles pascueres que diem espardines pascueres. Estrenar sempre significa anar a una cosa nova i per tant jo crec que és important que tots m'anarem d'ací pensant que cal estrenar la il·lusió, cal estrenar la nostra manera de treballar, cal estrenar el trellat i cal estrenar una força com la nostra que siga decisiva a Europa, a l'Estat i també al país i a Sagunt. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i dono per acabada aquesta campanya. ¿Podemos entregar ya?